d'aquesta nova legislatura. I el primer punt de l'ordre del dia, el de presa de possessió del senyor Enrique Garzón Jiménez en el càrrec de regidor. Per tant, ara prendrà possessió el senyor Enrique Garzón Jiménez i per prendre possessió prometerà o jurarà aquest acte de Constitució. Senyor Enrique Garzón, jurau o prometeu per la vostra consciència i pel vostre honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor, a lleialtat al rei i observar i fer observar la Constitució com a norma fonamentada de l'Estat? Sí. Molt bé. Gràcies. I enhorabona. Passam en el segon punt de l'ordre del dia. Fixació de la periodicitat de les sessions ordinàries de l'Ajuntament Ple i de la Junta de Govern Local. Vos hem passat la proposta a partir d'ara, és a dir, mos podem adaptar les vostres necessitats, les vostres propostes, la nostra proposta. Havíem fixat la periodicitat mensual de les sessions plenàries el segon dilluns de cada mes a les 6 de l'hora baixa per un tema d'intentar conciliar els que són pares i mares. És veritat que a l'hora baixa pot ser que hi hagi també activitat d'extraescolars, però el manco per a sopar, per a ser amb els nostres i vostres fills, i és una manera també de poder, ja ho dic, de conciliar. En cas que el dia assenyalat sigui festiu, la sessió plenària se realitzaria el següent dilluns hàbil. Els mesos, és la nostra proposta que oberta, escolta vos a vosaltres. Els mesos de gener i agost no farien sessió plenària. Explic el gener, perquè tot el que heu estat l'equip de govern, i ho sabeu, i crec que molt heu estat, el gener mos coincidem molt de pits, que venim de festes de Nadal, i pràcticament coincideix el segon dilluns de mes quan just acabaven els Reis, d'acord? I per tant, va de convocar comissions informatives i de convocar plenàries, entenem que per veure tenir obligatòriament les de convocar, preferim no fer-ho. Si és necessari en el gener fer un ple, sempre se'n pot fer un d'extraordinari amb més retras, d'acord? Però si establim aquesta sessió plenària el segon dilluns de gener, mos implica que enmig de festa de Nadal i molt sol de viatge, ho sabeu, això és la nostra proposta, però tenim oberta a la que vosaltres mos pugueu proposar. I després, les juntes de govern local seguirien els 12 dimarts a les 12 del migdia. D'acord? A partir d'aquí, el que vosaltres digueu. Moltes gràcies. Si senyora Vidal vol intervenir... Gràcies. Per part de vots estem d'acord i l'iniciativa de conciliació també, perquè és veritat que les hores se fan molt tard i és complicat. Per tant, tant els dies establerts com el gener i desembre sense plenari, perdona, agost, estem d'acord de tot. Gràcies. Gràcies, senyora Vidal. Senyor Hidalgo o senyora Massutí? Gràcies, senyor mestre. I de si pot semblar bé, passam a votar aquesta proposta. Vots a favor d'aquesta proposta? Ho he de comptar. 14 vots a favor. Vots en contra? Abstencions? 2. Gràcies. Punt tercer de l'ordre del dia. Establiment de càrrec de la corporació en dedicació especial. Com bé vos haurem fet arribar, Catalina Soler Torres Batlia, les àrees delegades són Batlia, protocol, comunicació, govern obert, futur sostenible, medi ambient, neteja, billar, residus, una dedicació del 100%. Jaume Montserrat Baquer, desenvolupament urbà, obra pública, habitatge, planejament, gestió, execució i disciplina urbanística. Catàleg de camins, activitat, parcs i jardins, ciutat saludable, platges i cementeri en el 100%.
Toni Penya Albons, Recursos Humans, Oficina d'Atenció a la Ciutadania, Govern Participatiu, Projectes Europeus, Innovació, Noves Tecnologies, Treball, Hisenda, Contratació, Turisme, net 100%. Marta Cano Roig, Festes, Cultura, Tradicions, Patrimoni, Biblioteques, Arxiu, Igualtat, que inclui Diari de la Dona, Mediació Cultural, Gènere i Orientació Sexual, net 100%. Marina Obrador Obrador, Educació en Valors i Joves Promeses, Política Lingüística i Conservació, Àrea Social, Infància, Adolescència i Gent Gran, Joventut, Qualitat de Vida i Família, net 100%. Rafael Rubio Ferrer, Comerç, Emprenedoria, Indústria, Fires i Mercat Municipal, 60%. Melani Mesqui de Tran, Benestar Animal, la Regidoria de Porto Colom, en el 60%. Intervencions, senyor Vidal. Senyor Hidalgo, senyora Massutí. Senyor mestre. Per tant, passam a votar aquesta proposta. Vots a favor de la proposta que aquí ha de llegir. 10 vots a favor. Vots en contra. Cap. Abstencions. 5. No, 7. 7 abstencions. Gràcies. Punt 4 de l'ordre del dia. Proposta de valia relativa a les retribucions d'indemnitzacions dels membres de la corporació. El punt 4 és aprovar, si vos sembla bé, les indemnitzacions per assistència a òrgans col·legiats. Aquí és a on crec que hem fet més canvis, si se pot dir, però bé, ho llegeix i després ho passam a explicar o debatre. Segueix igualment com estava la mesa de contratació, els qui perteneixen a la mesa de contratació, que no cobraran per assistir-hi. L'assistència a la Junta de Govern Local, per assistir a la Junta de Govern Local, 400 euros. En aquest moment, fins ara, ho dic endavant també a la ciutadania, perquè els regidors que estiguin a la oposició, si qui ho fa la feina i ho sabeu, cobraven 300 euros, per tant, hem augmentat 100 euros, d'acord? Assistències, comissions informatives, 0 euros, com estava fins ara. Assistència en esplenària, fins a dia d'avui, cobràvem 350 euros, a partir d'avui, si això s'aprova, ja cobrarem 450 euros. Assistència a la Junta de Portaveus, que et sorguen, que creem 9, són 250 euros als diferents portaveus municipals. En aquest cas, vull establir, perquè se pot produir confusions, que realment cobren els portaveus que formeu part del partit de l'oposició, d'acord? Perquè els portaveus que han assignat els dos partits que conformam l'equip de govern són portaveus que ja cobren dedicació exclusiva. En aquest cas, el senyor Cano i el senyor Penya per part del PP i el senyor Montserrat, que és per part del PIB. En aquest cas, la seva suplent seria la senyora Mesquida, que també cobra una dedicació parcial. Per tant, els portaveus cobraran els portaveus de que feia feina a l'oposició, perquè és important per nosaltres creure que s'ha de dignificar la tasca d'oposició. I per tant, és aquesta el que han creat. Hem de crear la Junta de Portaveus perquè és l'únic òrgan possible que tenim per poder establir unes dietes en els portaveus, d'acord? A partir d'aquí, la nostra proposta és Catalina Soletor, 57.255,06. El que dic és retribució bruta anual. Jaume Montserrat Baquer, 45.681,40. Toni Penya, 45.681,40. Marta Cano, 45.681,40. Marina Obrador Obrador, 45.681,40. I Rafael Rubio Ferrer i Melani Mesqui de Tram, 27.408,84. Val a dir que l'aportació en els grups polítics i en els regidors electes no s'ha tocat. És exactament la mateixa que teníem fins aleshores. D'acord? Intervenció, senyora Vidal. Intervenció, senyor Hidalgo, senyora Massutí. Intervenció, senyor mestre. Moltes de gràcies. Per tant, passam a votació segons la lectura feta. Vots a favor d'aquesta proposta? 10 vots a favor. Vots en contra? Cap. Abstencions? 7. Moltes de gràcies. Passam en el punt 4 de l'hora del dia. No, el punt 4, sí. El 5.
Proposta 5, delegació de competències del ple a favor de la Junta de Govern local. És exactament el que estava fins en aquest moment i és delegar a la Junta de Govern local les competències per establir o modificar els preus públics. No fem cap delegació nova ni res, simplement com han fet les darreres legislatures en aquest Ajuntament. Senyora Vidal, intervencions? Senyor Hidalgo, senyora Massotí? Sí, senyor Hidalgo. Ai, espera. Bé, no, simplement que si mos podria explicar per què no torna a la plenària, perquè crec que encara que hi hagi majoria absoluta per la vostra part i que se fixaran els preus que l'equip de govern trobi, que estaria bé que se pogués dur a la plenària per el manco de batir-ho. Com vostè sap, senyor Hidalgo, i si no li explico, els preus públics van a comissió informativa, que és el lloc on se debaten. I per ser més àgils, és a dir, els preus públics que podien cobrar les escoles d'estiu o els preus públics que podien cobrar qualsevol activitat d'aquesta, per agilitat, la plenària és el segon dilluns de cada mes i si anem a la comissió informativa, entre la comissió informativa i la plenària ja l'hem aprovada. Perquè la comissió informativa, si no canviem les sessions, serà els dimarts a les 9:30 de matí i la nostra Junta de Govern és els dimarts a les 12. Per tant, el que haurem aprovat a la comissió informativa pot anar després a les 12 a aprovació definitiva. I hauríem d'esperar una setmana més que duri la plenària, quan normalment, tot i que podíem imprimir un caràcter més ràpid de la gestió, sempre anàvem en el darrer moment a aprovar aquest preu públic. És simplement per aquest fet. Gràcies. D'acord, gràcies. Senyor mestre, per tant, passam a votació la delegació dels preus públics a les juntes de govern. Vots a favor? 11 vots a favor, Partit Popular, PI i Vots. Vots en contra? Cap, 6 abstencions. Gràcies. Punt 6 de l'ordre del dia, creació i composició de les comissions informatives. S'han seguit creant les mateixes comissions, la Comissió Especial de Comptes, la Comissió Informativa d'Economia i Assumptes Generals i vos diria els membres. La Comissió Especial de Comptes, ho llegiré ara perquè després ja no torno a rellegir el que acordam perquè dic que segons la lectura feta prèviament, per tant ho llegeixo ara perquè quedi constància. La Comissió Especial de Comptes, la seva comissió serà l'examen, estudi i informe de tots els comptes pressupostaris i extrapressupostaris que hagin d'aprovar el ple, particularment els comptes generals de la corporació. La Comissió Informativa d'Economia i Assumptes Generals, la seva comissió serà informar i emetre propostes sobre els assumptes relacionats a la gestió econòmica i pressupostària, recaptació, ingressos de dret públic, compres i despeses, endeutament, obres públiques, recursos humans, plages, camins, turisme, comerç, indústria, policia, protecció civil, mobilitat i circulació, cultura, patrimoni, fires i mercats, mercat municipal, comunicació i transparència, activitats, esport, brillada, espai públic, edificis municipals, parc municipal, cementeri, formació i ocupació, urbanisme, salut i benestar, festa, joventut, infància, adolescència, gent gran, educació, neteja i residus, aigua, clavegueram, enllumenat, benestar animal, sostenibilitat, ecologia, arxiu, biblioteques, política i lingüística, participació ciutadana en matèria d'igualtat, entre d'altres assumptes que hagin de ser sotmesos a aprovació del ple. Això són les dues comissions informatives. Com quedaria la Constitució? Tenint la possibilitat de constituir les comissions informatives de 9 membres, d'11 membres o de 13 membres. Per agilitat, hem entès que era millor constituir per 9 membres que el que normalment se feia sempre en aquest consistori. Per part del Partit Popular, 4 membres, que és un 4,23%. Per part del Bloc per Falaní Més, 2 membres, que és un 12,12%. Partit Socialista de les Illes Balears, un membre, que és un 1,06%. PI, proposta per les Illes Balears, un membre, que també és un 1,06%. I Vots, un membre, 0,53%. I establíem que la periodicitat de les sessions ordinàries d'aquestes comissions serà la mateixa que les de les sessions plenàries, sempre que hi hagi assumptes a tractar siguin de la seva competència. Intervenció, senyora Vidal, senyor Hidalgo, senyora Massotí, senyor mestre. Per tant, passam a votar aquesta proposta segons la llegida. Punts a favor, 10 vots a favor,
pi 11. 11, perdoneu. Vots en contra, abstenció, 6. Gràcies. El punt 7 de l'ordre del dia, designació de representant de l'Ajuntament a distints òrgans col·legiats. La proposta és nomenar la senyora regidora Marina Obrador com a delegada de la corporació als següents òrgans col·legiats. Institut d'Ensenyament Secundari de Felanitx, Col·legi Públic Joan Capó de Felanitx, Col·legi Sant Alfons de Felanitx, Col·legi Públic Mitjón de Cas Còncols, Col·legi Públic Reina Sofia de Sorta, Col·legi Públic Celià de Porta Colom, Escolota Municipal Pere Oliver Diumenge de Felanitx, Escolota Municipal Esfreia de Porta Colom, Escolota Municipal Semilòquia de Cas Còncols, Llar de Limàs de Felanitx, Font Mallorquí de Solidaritat i Cooperació, i nomenar la regidora Marta Cano Roig com a suplent de la senyora Obrador als òrgans col·legiats anteriorment. Intervenció, senyor Vidal, senyor del PSOE, senyor Mesa. Per tant, passam a votació d'aquest punt. Vots a favor d'aquest punt segon l'he llegit. 10 vots a favor. Vots en contra? Cap. Abstencions? 7. Gràcies. Punt 8 de l'ordre del dia. Constitució de la Junta de Portaveus. Com he explicat abans, per efectes de retribució, constituirem la Junta de Portaveus. Vull dir abans de llegir la proposta que la Junta de Portaveus la convoquem el dimarts abans de fer la comissió informativa a les 9:30 de matí. Però la podem modificar els dies que me digueu. I que demà de matí, que tocaria fer Junta de Portaveus a les 9:30, no la puc convoquar perquè hem convocat Junta de Govern a les 8 de matí, perquè jo tingui una reunió a les 11 a Palma, que no és de l'Ajuntament, però he d'anar si és inexcusable. Per tant, he convocat la Junta de Portaveus a les 8 i per tant no puc solapar dues reunions. Però, com que crec que és important que vos traslladem, per exemple, l'ubicació dels nous regidors, com pensam que enviar personal, etc., que crec que ha de formar part d'una informació a la Junta de Portaveus, que ha de fugir de la comissió informativa, si vos sembla bé, me deis quin dia voleu que vos pugui convocar, o dimarts mateix qui ve, que hi haurà comissió informativa, després puc convocar Junta de Portaveus, i també a fi efectes de que comenceu a funcionar i que aquest mes de juliol també ja sigui normal a efectes de retribució, si vos sembla bé. És a dir, seria una excepció convocar-la dimarts qui ve, que hi haurà comissió informativa, i després de la comissió informativa, perquè ja hi haurà, vos convocaria Junta de Portaveus, si vos sembla bé. És per aquest fet, és a fi i fet, és de començar, però és que demà me sap molt de greu, però és que no podem. Val, d'acord. Per tant, primer de tot, constituir la Junta de Portaveu, que estarà presidida per la Valdés i composta pels que hagin estat designat portaveu del grup del PP, Bloc, PSOE, PI i Vots, els seus respectius suplents, quan els portaveus titulars no hi puguin assistir. Quan la impossibilitat afecti la Valdés, els substituiran els tinent de Valdés per ordre del seu nomenament. Segon, la Junta de Portaveus es reunirà ordinàriament en caràcter previ a l'accessió en plenàries ordinàries i serà convocada per la Valdés amb una antelació mínima de 24 hores. Extraordinàriament es podrà reunir a iniciativa de la Valdés o a petició d'almenys dos portaveus. Es fixa la realització de les sessions ordinàries de la Junta de Portaveus el darrer dimarts del mes a les 9:30. Tercer, atribuir a la Junta de Portaveus caràcter exclusivament deliberant, sense possibilitat d'adoptar acords ni resolucions amb força d'obligar davant terceres persones. Quart, encomanar a la Junta de Portaveus les següents funcions. Accedir a les informacions que els hi proporcionin per difondre-les entre els membres dels respectius grups. Bé, deliberar sobre temes d'interès general del municipi i en el seu cas efectuar propostes encaminades a l'acció de govern. C, prendre la iniciativa i formular propostes d'interès municipal. Intervenció, senyora Vidal, senyor Hidalgo, senyora Massotí, senyor Mestre. Per tant, passam a votar aquesta proposta tal com la llegida. Punt 8 de l'ordre del dia, vots a favor. 16 vots, no. 15 vots a favor. Vots en contra. Abstencions, 2 del PSOE. Gràcies. Ara realitzarem el sorteig, perquè està a sort del dia. Després m'he de donar compte d'un parell de temes més que formaran part de sort del dia. Per tant, passam a realitzar el sorteig
de les taules electorals. La sessió no està inactiva, secretària. Com vendrà bé? Com vendrà qui vengui? Aquí vol que l'activem. Ara, començam a redreçar sorteig. Posarem número de suplents, que és el que ens permet el programa fins a 9, perquè van tenir experiències passades eleccions, que no se m'han dit 23 de juliol, com anirà això? Realitzant sorteig, molt de dir. I el llitge. Bé, ui, en Pedro Acosta. No, però no és bona, des d'allà no és bona. No poden dir, no, la sort ja s'ha realitzat. La sort ja s'ha realitzat. Vos ho vaig passant de poc i poc perquè queda un de vosaltres no mirant. D'acord. No puc dir nom, però mira bo. N'he dit un perquè l'he vist aquí, m'ha sorprès. Sí. Veus? Està fet. Prevany, que corrien prevany. L'altra pàgina. Sí, està tot quiet. Sí, ja està sorteig. N'han fet tot. Vos sembla bé que seguíem el ple? Punt 10 de l'ordre del dia, donar compte del decret de valia 2023-773 de Constitució de la Junta de Govern Local, nomenant de tinent de vala i delegació de competències de valia. Don compte d'aquest tema. Normalment quan donen compte no expliquem ni res, però si vols sembla bé, més que res perquè quedi registrat. També, primer, la Junta de Govern Local estarà formada per jo mateixa com a presidenta i per regidors següents, que és el màxim permès, que no superen el terç de nombre legal de membres que componen la corporació. Senyor Jaume Montserrat Baquer, senyor Toni Peña Albon, senyor Sebastià Drobé Palmé, senyor Bartomeu Nadal Nicolau i senyor Enrique Garzón Jiménez. Segon, com a substitució de la valia en casos de vacant, el primer tinent val el senyor Jaume Montserrat Baquer, el segon tinent val el Toni Peña Albons, el tercer tinent val el Sebastià Drobé Palmé, la quarta tinenta de val el senyor Bartomeu Nadal Nicolau i el cinquè tinent de val Enrique Garzón Jiménez. Tercer, deleguem a la Junta de Govern Local les atribucions concretes que a continuació se detallen. Aprovació d'oferta d'ocupació pública, acord amb els pressupostos, la plantilla aprovada del ple, aprovar les bases per les proves, per la selecció personal i pel concurs de provisió de lloc de treball i distribuir les retribucions complementàries que no siguin fixes i periòdiques, excepte l'incentiu de productivitat i la gratificació per serveis extraordinaris. Així mateix es delegui les altres atribucions en matèria personal no expressament atribuïdes al ple. Acordar l'atenció del personal, tret de la separació del servei de funcionari i l'acomiadament del personal laboral. Bé, no vol llegir tot, però jo crec que ho teniu clar, la Junta de Govern Local està a la vostra disposició. La regidoria ja els vos he dit, la fixació, com vos he dit, serà el dimarts a les 12 i se'n donarà compte del que se n'ha de donar compte a la sessió de ple. Ja està, donar compte aquí a punt. 11. Donar compte del decret de valia. Bé, perdona, hi ha qualque pregunta d'aquest tema? Donar compte del decret de valia per la qual es nomena personal eventual. S'ha anomenat personal eventual a la senyora Josefa Canyat Chueca, que ha de prendre l'Ajuntament de Felanitx,
que està reservat a personal eventual. Aquesta plaça l'està ocupada fins que ara facem la reestructuració d'aquesta plaça i la convertíem en secretària de Batllia, d'acord? Però per no tenir la vacant, mentrestant, la senyora Xubacà, la senyora Canyes, ja hi fem feina a l'Ajuntament. Què ha preguntat d'aquest tema? Ara donaré compte. Des punt 12, decret de Batllia número 787, representant de Batllia als nuclis de població. Som Valls, Ginés Hernández Alcaide, Som Mesquida, Gabriel Adrover Rigo, Cas Concos, Miquela Ballester Picó, Som Negre, Pedro Obrador Adrover, Som Proens, Biel Nicolau Sunyer, Kiala Ferrera, Maria Vinimelis Amengual i Esquerritxó, Antoni Martorell Nicolau. Segon, han notificat aquesta resolució a les persones designades i van a donar en compte en el ple. Preguntes damunt d'aquest decret? Gràcies. Número 13, donar compte dels membres de les comissions informatives. Queda així. Per Partit Popular, els titulats són Catalina Soler Torres, Toni Penyalbons, Marta Cano Roig, Marina Obrador Obrador. El suplent de Catalina Soler Torres, en Sebastià Drobé Palmet, en Toni Penyalbons, en Tomeu Nadal Nicolau, en Marta Cano Roig, en Rafael Rubio Ferrer, en Marina Obrador Obrador, en Enrique Garzón Jiménez. Per part del PIM, en Jaume Montserrat Baquès i seu substitut, en Melani Menesquida Tran. Per el bloc de Falaní Mestre Mallorca, els titulats són en Miquel Lluís Mestre Mestre i en Maria Mesquida Artigues. El substitut de Miquel Lluís Mestre Mestre és en Miquel Rosselló Mesquida. I per part de la senyora Maria Mesquida Artigues, la senyora Magdalena García Adrobé. Per part del Partit Socialista, els titulades Damiana Massutí Gómez i el suplent del senyor José Ignacio Hidalgo González. Per part de Vox, Maria Vidal Bernassa, Maria Vidal Bernassa. La Comissió Especial de Comptes, els titulars del Partit Popular, Catalina Soler Torres, Toni Penyalbons, Marta Cano Roig, Marina Obrador Obrador i els suplents són els mateixos que he dit anteriorment. Per part del PIT també queda igual, Jaume Montserrat Baquer, substituta senyora Melania Mesquida Tran. Per part del bloc per Falaní Més per Mallorca, els titulars són exactament també el mateix, en Miquel Lluís Mestre Mestre, Maria Mesquida Mesquida, substituts els que he dit abans. Per part del Partit Socialista de les Illes Balears, també els titulars de la senyora Damiana Massutí Gómez i el substitut, el senyor Hidalgo. I de Vots queda igual. Res a dir de les posicions de comissions informatives? Moltes gràcies. El punt 14 de l'ordre del dia és donar compte als grups municipals i portaveus. Per part del Partit Popular, els grups municipals són Catalina Soler Torres, Toni Penyalbons, Sebastià Drobé Palmer, Marta Cano Roig, Bertomeu Nadal Nicolau, Marina Obrador Obrador, Rafael Rubio Ferrer, Enrique Garzón Jiménez. Portaveu, la senyora Marta Cano Roig, suplent Toni Penyalbons i després Catalina Soler Torres. Proposta del PIB, membres, portaveu Jaume Montserrat Baquer, suplent Melania Mesquida Tran. Bloc per Falaní Més per Mallorca. Portaveu, titular, Miquel Lluís Mestre Mestre, suplents per aquest ordre, Maria Mesquida Artigues, Miquel Rosselló Mesquida, Magdalena García Drobé. Partit Socialista de les Illes Balears. Portaveu. No m'ho duit en aquest. I del senyor de Vidal, de Vots, portaveu i suplent. Per tant, si no teniu res més d'escriure d'aquest punt 14, prets i preguntes. Hi ha res de demanar? Idò, i per avui s'aixeca la sessió i moltes gràcies.